Catalunya és un país ric en mitjans de comunicació, però si hi ha una comarca que destaca és la d'Osona. En els últims anys hi ha hagut una autèntica allau d'aparicions de tota mena de publicacions, però també de mitjans audiovisuals. Amb 150.000 habitants, la comarca d'Osona és una de les que tenen més mitjans de comunicació propis. La setmana de Sant Jordi informàvem de l'aparició d'un nou setmanari, Osona Comarca. També anunciàvem la conversió del setmanari La Marxa en diari gratuït. Bé, el primer repte és demostrar que tenim capacitat per fer un producte diari. Ocupem un buit que fins ara ningú cobria a la comarca d'Osona, que és el de treure un producte diàriament, fins ara tot eren setmanaris, i aquest és un repte. Sortir cada dia té una exigència important. D'altra banda, el diari és gratuït, això vol dir que hem de demostrar que econòmicament som viables i hem de ser rendibles. Arribarem a molta gent, tirem 9.300 exemplars cada dia i estic segur que guanyarem lectors dia a dia. Tot plegat una presència periodística per sumar a la del 9-9. A més, a la comarca hi ha 6 revistes gratuïtes, algunes de caràcter generalista. També hi ha un seguit de revistes quinzenals o mensuals, com el Ter de Manlleu, el 855 del Bisaure, la Ratlla del Lluçanès o el Torelló de la Vall del Gès. Però aquesta proliferació de mitjans presenta dues cares. Quants més mitjans de comunicació, millor, perquè el públic té més possibilitats de triar, més possibilitats d'escollir. Ara, d'altra banda, també s'ha de veure quina viabilitat tenen aquests mitjans, perquè si al final resulta que n'hi ha de molts, perquè molts tinguin problemes o molts s'hagin de viure gràcies a la precarietat laboral o a dificultats, doncs anirem malament. Un altre aspecte és la proximitat amb el lector a qui s'adrecen aquests mitjans. El gran avantatge que tenen els mitjans d'àmbit reduït, de premsa local, comarcal, és que treballen en la distància curta. Coneixen perfectament el lector al qual s'adrecen perquè conviuen amb ell i això possibilita que vertebrin bé la societat de la ciutat, de la comarca en qüestió. A banda dels mitjans escrits, Osona compta amb 8 ràdios municipals, amb emissions diàries i regulars a Centelles, Balenyà, Manlleu, Roda, Montesquiu, Torelló i Taradell. A part hi ha les privades com Ona Osona, Ràdio Vic o els 40 principals. I pel que fa a televisions locals n'hi ha 4, a Vic, TVO i el Nou TV, la TV de Centelles i la de Sant Pere de Torelló. Com sempre, moltes gràcies per la seva atenció. Fins demà. La collita